El treballar amb guies de pràctica clínica de les BPCOs a Lleida ens ha ajudat a augmentar l'equitat en les cures infermeres a la ciutadania de Lleida. El treballar a un grup d'infermeres de diferents hospitals i utilitzar tot el que és l'evidència científica crec que ens empodera com a col·lectiu infermer. El que es pretén amb la implantació d'aquestes guies és aconseguir augmentar la qualitat i la seguretat dels cuidatges de salut dels pacients que atenem. Amb això nosaltres pretenem liderar i tirar endavant tots els cuidatges d'infermeria, donant-li la màxima qualitat d'assistència als pacients.